Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui, com veieu, hem conduït la Furgo fins al Campus Catalunya de la Universitat URB aquí a Tarragona, però no hem vingut a fer classe, no us penseu, jo lo de classe ja ho hem deixat enrere. Hem vingut a parlar de jocs, concretament de jocs de taula, i és que aquest cap de setmana, el 9 i el 10 de novembre, es fa al recinte firal d'aquí de Tarragona un festival, sí, exacte, el Tarragona Juga, un festival de jocs de taula. Per fer-ho tenim aquí el Jan Gonzalo, un dels seus organitzadors. Bona tarda, Jan. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica, Jan, què hi trobarem aquest cap de setmana quan anem allà, quines activitats ens teniu preparades, què ens trobarem els que hi anem allà. Doncs el que us trobareu és moltíssimes taules en les quals us podreu apropar per provar jocs sense necessitat d'haver llegit cap instrucció, que és el més important de tot. El que, no sé si heu anat alguna vegada a un festival de jocs de taula, però la idea és que la gent pugui entrar, distribuir-se per les diferents ofertes que hi ha i jugar, que aquesta és la idea fonamental. Comentaves abans que és la tercera edició de Tarragona Juga. Com ha crescut, com ha anat evolucionant aquest festival? Explica'ns, aquest any tenim la novetat de canvi de recinte, anem a un recinte molt més gran, amb molta més capacitat. Conta'ns una mica això. Doncs mira, estem molt contents perquè les dues primeres edicions van ser a l'IMET, que ja sabeu, és un recinte, no?, una mica més petitet, teníem unes 50 taules, i aquest any l'Ajuntament ha apostat per fer el gran salt. Llavors anem al recinte firal, en el qual el que ens trobarem ja no són 50, sinó són 130 taules, o entre 120 i 130, en la qual participen una gran quantitat d'entitats, associacions, clubs, diferents botigues, que cadascú ofereix la seva manera d'entendre què és això del joc i què és el joc de taula, que és el leitmotiv, no? Però també trobarem a l'entrada jocs de fusta perquè els més petits puguin jugar, trobarem partides de jocs de rol, trobarem activitats municipals vinculades també amb la ciutat i amb com entenem el joc o una ciutat una mica més juganera. Trobarem un ventall prou ampli de tant d'edats com d'oferta perquè tothom es pugui sentir còmode. Precisament per aquí t'anava a preguntar ara sobre una mica a qui va dirigit, a tots els públics, a gent adulta, a nens, a famílies. Explica'ns. Doncs justament això ho has dit, va dirigit a tot aquest públic, perquè clar, una de les coses que ha passat, no sé si us agrada jugar, a mi m'agrada molt, no?, jugar a jocs de taula, era una activitat que potser que ha quedat, o la gent pensa que està restringida als nens, no?, i és tot el contrari, és una afició que s'ha expandit de manera brutal amb la quantitat de tipus de jocs i d'oferta que hi ha. Llavors el que trobareu és jocs pensats per a tothom, perquè tinguis l'edat que tinguis, tinguis la manera de jugar que tinguis, puguis trobar un espai, no? Tenim autors que porten els seus jocs, tenim autors que porten els seus prototips, que els estan provant, no?, encara no són un joc, tenim clubs que el que volen és oferir les seus jocs i la seva oferta perquè la gent també sàpigui on es pot jugar aquí a la ciutat, tenim el que hem dit, no?, botigues que faran campionats i faran, fins i tot tenim activitats per pintar miniatures pels jocs de taula, llavors, bueno, deixa't fluir, passeja, no?, i busca allà on penses que pots asseure. Clar, entenc que davant de tota aquesta diversitat i tot d'aquest ventall d'opcions que tindrem, una mica l'objectiu també és donar a conèixer més, crear una mica de comunitat, podríem dir, dels jocs de taula aquí a Tarragona o al nostre territori, no? Exacte, exacte. O sigui, la idea és, primer, tenir un cap de setmana ple de jocs, està claríssim, no? Això és l'objectiu número 1. Però justament és el que dius, jo crec que el més interessant és que la gent conegui aquest món, no?, i que
Sempre ho diem, no? Potser és un estereotip, però en un món ple de pantalles, trobar-te davant d'una taula mirant-te als ulls, tocant coses físiques, és un moment de socialització enorme, no? que la gent ha de conèixer i pot gaudir. Però també el que ens interessa és fer xarxa, perquè aquestes associacions, aquests clubs que juguen o que tenen els seus locals i tenen la seva oferta, també puguin ampliar, no? I la gent que busca. No? Perquè moltes vegades es juga amb els meus amics a casa o no trobo amb quin jugar. Pues mira, aquesta és la idea. Ho has comentat una mica i per aquí volia anar. Clar, en la societat actual, que les opcions d'entreteniment són enormes i on les pantalles, els videojocs, les xarxes socials clarament copen gran part d'aquest entreteniment, però en canvi parlaves també de que un creixement dels jocs de taula. Com és això? Com es viu aquesta dualitat? I també quins beneficis que ens aporten els jocs de taula davant de les pantalles, dels videojocs, de les xarxes? Jo crec que això és curiós, és una contradicció, no? Que podem dir, o potser justament és l'efecte rebot al que està passant, no? Els jocs de taula creixen, tots teníem els jocs de taula tradicionals al cap, però a partir dels principis del segle XXI els jocs de taula s'han multiplicat de manera exponencial. De fet, les dues crisis més importants que hem passat, no? Que és la crisi del 2008 econòmica, no? I la crisi de la pandèmia, en comptes de retraure els jocs de taula, els van fer créixer. Jo crec que el que passa és que la gent ha trobat l'espai de trobar-se. Els jocs de taula permeten justament tenir una excusa per poder seure't a fer una altra cosa que no és aquesta bogeria del dia a dia, de l'actualitat permanent, de la pantalla, no sé què, i és anem a aturar-nos, anem a trobar-nos, anem a fer una cerveseta, una Coca-Cola, el que vulgueu, no cal, i anem a gaudir d'aquest moment, que també és un repte, però que el passarem d'una manera diferent. Tornant una mica al festival concret d'aquest cap de setmana, quins horaris hi haurà, en quins horaris podrem anar allà a jugar i també, ho has comentat una mica abans, però no cal anar acompanyat, no? Podem anar sols també i allà ja ens trobarem a gent amb qui jugar o... Sí. Mira, els horaris estem oberts dissabte des de les 10 del matí fins a les 8 o 8:45, ara aquí me balla una mica aquesta mitja hora, i després estarem oberts el diumenge al matí de 10 a 2. No? Aquests són els horaris. A la franja del migdia potser la gent estarà dinant i tal, però bueno, aquesta. I és el que dius, hi ha activitats totalment lliures a les quals tu t'apropes o en grup o de manera solitària, no? Perquè te trobaràs altra gent que estarà fent el mateix. Llavors, clar, què és el que nosaltres volem? Que tu puguis anar allà sense tenir res preparat. Llavors, que a cada taula hi hagi una persona que t'acompanyi, que t'expliqui els jocs, que te digui com se juga, que t'estigui dinamitzant, per això podràs anar en grup, seure't. O persones que no es coneixen de res també s'asseuran en aquella taula i la persona que estigui allà, no, el dinamitzador i dinamitzadora, ja us farà jugar, no? Ja us portarà i us explicarà les instruccions i us anirà resolent. Molt bé, doncs ja per acabar, i jo com a, bueno, una mica novell o inexpert en aquest món dels jocs de taula, però que com deies abans sí que en els últims anys, especialment després de la pandèmia o de la quarantena, vaig reprendre una mica des de la infància aquests jocs de taula i tal, igual et poso una mica en un compromís, però recomana'm un o dos, va, et deixo dos jocs de taula, vinga, va. És molt difícil això, eh? És molt difícil perquè és molt important pensar quin tipus de joc de taula t'agrada a tu. Jocs ràpids, jocs de més pensar, jocs més estratègics. Clar, a mi m'agraden molt els jocs de simulació històrica. Llavors, és molt complicat dir algun, no? Però mira, t'explico un que ha sortit fa poc i que ara me ve al cap ràpid, que té a veure amb aquest que m'agrada a mi, que és l'Espanya 1936, que és un joc per a dos jugadors que representa la Guerra Civil Espanyola d'una manera molt àgil i molt senzilla, no? És un joc, té un nivell mitjà de dificultat, però que si t'interessa entrar en aquest món des d'aquesta vessant, que és la que m'agrada, no? A mi m'agrada molt la representació de la història, posar-me en el paper. És un molt bon joc per començar a entendre aquestes coses. I te dic un altre, molt ràpid, si fes tot el contrari, un joc que vols treure després de dinar perquè la gent jugui rava, no? Que sigui molt divertit, es diu Pelusas. És un joc en el qual
El que has d'intentar és aconseguir la màxima quantitat de punts, però forçant la teva sort. Llavors vas robant cartes fins que tu decideixis, i si robes masses, perds. I sempre has de mantenir molt l'equilibri fins a quin punt t'arrisques o no t'arrisques. I la gent s'ho passa molt, molt, molt bé. Doncs això és tot. Moltes gràcies, Jan. I a vosaltres, ja sabeu, aquest cap de setmana Tarragona juga, aquests jocs i molts altres que trobareu. Passeu-vos, teniu tot el dissabte i el matí de diumenge, passeu-vos, jugueu i segur que gaudireu i tindreu una bona estona. Ens veiem a la propera furgó. Adeu!